El principi de la llibertat. Aquesta és una ciutat que sempre s'ha estimat. El valor fonamental de la llibertat. Les llibertats col·lectives, de la llibertat entesa com la capacitat de cadascú per tirar endavant el seu projecte personal. I per tant, poder-se treballar el seu projecte personal. I també, com que a nosaltres, a diferència d'altres, no ens agrada molta llibertat per uns quants, sinó ens agrada treballar per la llibertat com un principi universal, doncs sempre ens ha agradat eixamplar els espais de llibertat a tothom. I això implica un determinat compromís per la igualtat. A vegades, si podem, per la igualtat en els resultats. En tot cas, com a mínim, per la igualtat d'oportunitats. Nosaltres ja ho hem dit. Nosaltres doblarem l'oferta d'escoles bressol en aquesta ciutat, els propers 4 anys. Per tant, nosaltres arribarem a 6.000 places. Nosaltres hem de desenvolupar les previsions del mapa escolar, de centres de primària i de secundària. I, per tant, necessitem incrementar l'oferta escolar. 16 nous centres de primària i també la cessió de sòl per construir 13 nous instituts de secundària. El tercer punt és que apostarem pel nou mapa de la formació professional. Aquí, de restauració, hostaleria i turisme. En farem, en el Poble Nou s'ha de tirar endavant el projecte vinculat al comerç. L'indústria del motor en un IES que estarà ubicat a la zona franca, com no. I, evidentment, ja vàrem signar acords per tirar endavant un centre de biomedicina a la Bona Nova i també en farem un de comunicació que s'ha d'ubicar en el 22 arroba. Posarem en marxa i hem d'acabar de generar les escoles de música que en diàleg amb el món de la cultura volem convertir en les escoles d'art en tots i cada un dels districtes. Nosaltres volem ajudar a l'actualització de la xarxa d'escoles d'adult i aquest és un element que ens sembla important. Entre altres coses, com a instrument d'integració dels nous sectors, de nouvinguts, de nova immigració en aquesta ciutat. Finalment, nosaltres volem fer un gran impuls, d'acord amb el govern de la Generalitat, per la millora dels centres educatius, de la infraestructura, que quan nosaltres entrem en tots i cada un dels edificis d'ensenyament públics, el que es veu, el continent emeti el missatge de que estem treballant no només pel creixement quantitatiu de l'oferta, que és ben necessari, sinó que el continent doni la mostra de la qualitat que es vol donar també en els continguts. La realitat necessita uns quants anys de polítiques de gent que creu que l'educació és un gran instrument per la igualtat d'oportunitats i per treure de tothom, no d'uns quants, no treure molt d'uns quants, sinó treure molt de tothom en quant a potencial. Això necessita energia, això necessita un impuls polític. És així. Després sabeu que l'endemà l'impuls és de tots plegats. Però hi ha un dia que ens hi juguem si determinats representants tenim o no més impuls o menys. Això és així. I ara ho estic dient, us ho diré durant tots aquests dies. És un dia per 4 anys.